Bon dia, bona tarda, bona nit. Soc en Sendrowski Bona tarda, sóc en Raül Pardal. Bona nit, família. Soc en Catulo. i som Bojos pel Cine. Som un podcast de cinema que podeu trobar a l'iVoox i a l'Spotify i un canal d'Instagram, de Facebook i de Twitter. Avui comencem aquesta secció fantàstica i avui La Possession, la pel·li del 1981, terror. És una pel·lícula d'art i assaig de l'Andrzej Zulawski, que va ser un director polonès que va morir fa pocs anys de càncer. És una pel·lícula de culte que va patir una censura en alguns països també. A nivell personal la trobo pertorbadora, esgotadora, histèrica. És una pel·lícula abstracta que tracta temes com de la separació, la gelosia, l'existencialisme, amb una interpretació brutal del Sam Neill i la Isabel Adjani. Podríem parlar moltes coses d'aquesta pel·lícula, però és una pel·li d'art i assaig. Totalment d'acord amb el que ha dit, i jo, mentre la veia, a mi em venien al cap dues paraules, que és per mi el que la defineixen més, i seria angoixant i angoniosa. És que et manté tot el rato en un estat d'angoixa davant de la pantalla que no te'l pots treure de sobre. I a més, intentant entendre el que no es pot entendre, que això és el més complicat. Una pel·lícula difícil, alhora que interessant en molts aspectes, com comentava, i sobretot amb l'aspecte interpretatiu dels actors, que trobo espectacular. Sí, potser és la nota més important d'aquesta pel·lícula, és la interpretació d'aquests dos actors, d'aquesta parella. Una parella però una mica per saber una mica de què va la pel·lícula, no? El Marc és el Sam Neill, que el coneixereu de Jurassic Park, per exemple, o de La Profecia 3, aquella pel·lícula, la tercera, del Damien, del Damien, no? Que precisament ell, el Sam Neill, allà feia de Damien quan ja era més gran, no? Que precisament la va fer aquell mateix any. O sigui, aquell any va ser l'any potser els primers anys o un dels anys més importants del Sam Neill. Doncs el Sam Neill, que és el Marc, que és un protagonista, regressa a casa després d'un llarg viatge i es troba amb la seva parella, que és la Anna, la Isabel Adjani, la seva dona, que es troba actuant d'una forma estranya, no? I d'aquesta manera, que ell un comportament inadequat, que ell no acaba d'entendre. I llavors ell busca aquesta explicació de què li passa amb ella, no? I a partir d'aquesta búsqueda, d'aquesta intentar solucionar aquest problema de parella, el conflicte de parella des d'aquest primer moment de la pel·lícula, doncs la cosa es va complicant i va entrant en un submón, d'una disputa exagerada, d'una sobreactuació, d'una excitació constant. És una pel·lícula que jo deia quan la vaig acabar de veure la primera vegada, dic, tinc agulletes de veure la pel·lícula. No sé si els hi va passar, perquè és una pel·lícula que té molta potència, que pot agobiar, però que crec que té una base al final de terror. A més, és una barreja entre aquesta baralla de parella, diguéssim, faria un símil molt exagerat, potser, entre història d'un matrimoni i la cosa, per dir alguna cosa, no? Vull dir que té la part de thriller i té la part de terror, i el terror es va descobrint a mesura que anem mirant la pel·lícula. Per tant, li sembla estar d'acord vostè amb mi? Perquè sé que vostè és més crític amb aquesta pel·lícula. No, a mi m'agrada més que vostè, no? És correcte? És correcte, Sendrowski. La trobo una pel·li que provoca orgasmes en certa part de la crítica, a nivell de terror elevat, podríem dir. Va influir a moltes a l'obra posterior de directors. Em fa pensar també a Hellraiser, a alguna pel·lícula del Cronenberg. I també hem de dir que a nivell polític és una pel·li important perquè el director va patir la censura soviètica, ell era de Polònia, i li van prohibir part de la seva obra, i aquesta pel·lícula es desenvolupa a Berlín abans de la caiguda del mur. Llavors també parla d'aquest aspecte, també està omnipresent a la pel·lícula. És molt abstracta, com deia. A mi em va provocar rebuig, és a dir, perquè no és una pel·lícula narrativa clàssica. És un director que busca i parla de... Podríem comprar-lo Gaspar Noé, aquesta part de molestar quasi l'espectador, però de fer-li sentir coses? Sí, podríem parlar en aquest aspecte. És com un artista que busca confrontar l'espectador amb coses que ell mateix no ha pensat i que provoquen pensaments de fugida, també, perquè, com vostè deia, i el Catulo també ha dit, és una pel·li que provoca rebuig
estàs veient una parella discutint contínuament amb un grau d'histerisme màxim que Amb una em càmera amb recorda... uns primers plans que segueixen aquesta part tan subjectiva, no? Que et sembla que estiguis allà discutint amb ells, sembla que estiguis al mig, que els vulguis Sí. separar. A nivell formal, cinematogràficament, és preciosa, és estètica, amb uns Exacte, grans total. angulars, una càmera que flota al voltant dels personatges, amb uns actors que no tenen un equilibri. Hi ha un amant, hi ha un triangle amorós, i l'amant és un personatge que sembla una titella, com es va movent. Per moments pensava que era... Com un ball, no? Estan ballant, no? Exactament. No sé com dir-ho. I sembla... A vegades sembla ridícul. Té moments d'esclats de violència, de gore. Hi ha una criatura abstracta també que va ser creada pel Carlo Rambaldi, que va fer E.T. i va col·laborar també amb el Giger, que va fer Alien al passat. Que interessant això que diu. Sí, i és en aquests moments la veritat és que hi ha explosions, però, com deia, no és una obra per tots els públics. Avui en dia no es podria fer. Estem en un món Netflix de plataformes completament diferent. I jo la valoro en el seu punt adequat de pel·li artística interessant, però no és plat del meu gust. Personalment, Gianni fa una interpretació brutal en tots els termes. Trobem un Sam Neill que no sembla ell mateix, també, molt diferent. I molt més jove, també, estem acostumats a veure-lo. Molt jove, sí, els dos. Sí. Una pel·lícula que, d'alguna manera, a mi m'hipnotitza el poder d'aquest terror que genera, no sé, em va enganxar. I ja dic, si discutim, parlem, debatim sobre el guió en si, és veritat que el guió, bueno, crec que potser sí que pot donar que criticar-lo, no? Perquè al final és una pel·lícula que té els millors moments, té parts molt brillants, té parts que m'atreviria a dir, ara potser hauria semblat exagerat, però fins i tot d'obra mestra, però després té parts que poden ser estúpides, no? Això que diu vostè d'una mica... Bueno, i això com ho cuela, no? A mi m'enganxa, com diuen vostès, m'enganxa i em manté atrapat, però alhora vaig amb el senyor Raül Pardal, que el rebuig, per exemple, recordo alguna escena de l'amant que parlaven abans ballant a les escales a casa seva i saps? El problema que tinc és que intento buscar un significat. I el problema és que portes una hora de pel·lícula, 1 hora i quart, i va passant i no sóc capaç de lligar la trama, de lligar... Què em vols explicar? Què em vols dir? I es complica, eh? De cara al desenllaç encara es complica més. Clar que si tot es va complicant i al final potser és deixar-nos portar per les imatges i mirar-ho sense buscar cap mena d'explicació. Però m'hagués agradat, ara és impossible, no? Però m'hagués agradat que el director m'expliqués jo volia representar això o volia fer això, perquè estic segur que en el seu cap el trencaclosques aquest que munta, d'alguna manera ens vol dir alguna cosa o ens vol representar alguna cosa. Sí. Una pel·li, com diem, té clars i ombres. El millor que poden fer és veure-la, no? La trobaran a la plataforma Filmin. I com que és tan difícil de catalogar, penso jo, diem, mira, el que més s'hi assembla, per això que diu el Pardal, Ari Assaig, teniu present, és Ari Assaig, o sigui, autoral total, i després això, entre aquest thriller psicològic per aquesta parella en conflicte, amb una que es va acabar desviant cada vegada més en terror, i acaba amb terror, amb body horror. No? Un incís, parlava del Gaspar Noé, i fins i tot em fa pensar aquest rebuig que dèiem, no? Hi ha una escena, que per mi és una escena absolutament brutal, de catarsis, de la protagonista. Bueno, tota la pel·li és una catarsis, no? Però bueno, hi ha un moment que és més exagerat en el metro, recordaran, i allò fins i tot em fa pensar, per la part d'aquest rebuig, d'aquesta potència, amb aquella Mònica Bellucci irreversible del Gaspar Noé, aquella escena tan dura i que passa tan lenta, no? No sé. A mi és una pel·lícula que m'impressiona molt i que crec que per diferent, perquè molta gent no la coneix, a més. Vull dir que no és una pel·lícula tan coneguda, potser, no? I té molts detractors, molts. Però també no, i com a context històric hem d'entendre que és una pel·lícula de l'any 81, que el Fantàstic en aquell moment estava creixent, jo crec. Estem parlant d'un any en què tots els grans van treure una pel·lícula de cinema de gènere fantàstic, tots els grans després, però vull dir, David Cronenberg va fer Scanners aquell any, perquè es facin una idea.
Ostres. Sí, John Carpenter va fer Nueva York Rescate 1997 amb el Mark Per Russell. favor, per Clar, favor, per vull dir que favor. va ser un any, Mad Max 2 amb el George Miller, va ser un any bastant prolífic a nivell d'aquestes pel·lícules i totes les altres, evidentment, que estic dient, molt més conegudes pel públic en general, molt més fàcils. I, clar, posar-te amb aquelles i al mateix any fer això és com comparar, jo no sé, saps, un Disney, vale, amb Sí, sí, sí. A24, vale, per posar-ho avui en dia Sí. com a I ell distribuïdores. va estar nominada a la Palma d'Or? Vull dir que va estar allà, eh? No, i l'Adjani, si algú ha estat reconegut en aquí ha sigut l'Adjani a molts festivals. De fet, a Cannes va guanyar com a millor intèrpret i l'any següent va guanyar el César també com a millor intèrpret. Per mi és el millor paper que ha fet la Isabel Adjani, per mi, eh? Dir que el Solaski va ser un director amb una obra de molts films, però va ser també novel·lista i té una obra... La seva òpera prima és La tercera parte de la noche, que adapta una novel·la del seu pare, que era un diplomàtic i novel·lista, és a dir, és un intel·lectual aquest director. Va migrar a França, on va desenvolupar la seva carrera, va fer pel·lícules amb la Sophie Marceau, es va casar amb ella, va tenir un fill, és a dir, és un seductor també. I van tenir molt de conflicte, oi que sí, amb la parella? I va haver també... Sí. Hi ha part de l'obra que reflexa... Sí, sense anar més lluny, La possessió realment parla del procés de divorci del mateix director amb la seva dona d'aleshores, que era una dona polaca. I ell també, encara que no rodés, escrivia, i amb un estil també, com per ell, és sensorial. Si veiem la pel·lícula, realment els moviments dels actors, la dansa, és contínua, no és una pel·lícula de diàlegs. Realment és molt important la fisicitat de les accions. I a mi, si hi ha una cosa que em treu d'aquesta pel·lícula és que com els actors estan en conflicte total i amb un grau molt alt d'emocionalitat, em treuen de la pel·lícula, perquè jo ja no veig el personatge, veig l'actor que està fent una sobrereacció. Sobreactua. Llavors em treu de la pel·lícula. Però el mateix director ho deia, ell el que busca és interpel·lar l'espectador, no és un cinema, com deia, narratiu, és com una obra avantguardista, artística, abstracta. Clar. I s'ha de veure amb aquests ulls. I l'entenc perfectament si li ha passat això, perquè precisament a mi em passa al revés. O sigui, a mi m'ha entrat completament a dintre, m'ha ficat allà. I si estàs allà amb ells, és catàrsic també, no? És espectacular. Doncs, família de la nit, ens veiem en no res. Que vagi bé, salut i metratge. Fins una altra. Fins una altra, família. Ens veiem a les sales. Casi me da un síncope.